si algú el besaria, príncep es convertiria. Hi havia un conill que era un perill perquè volia bussejar. Es va tirar al mar i quasi es va ofegar. Mira que hi havia un llop feroce que volia menjar-se a una doncella en caputxa vermella i portava una cistella. No sigues falsiot, gripa o conill, llop i gallina,